Molt bé, doncs estem ja tots endollats, preparats, preparades? Sí. Més o menys. Així que comencem. El micro se me queda un poc estrany. No passa res. Se sent bé, que és important. Sí. Jo tinc una sensació de... invasiva, però... Molt bé, doncs continuem amb el somrondalla i ara passem a, després que de prendre un cafè, que la vida se veu d'una altra manera, continuem amb aquesta taula rodona, que realment anava a dir que no és ni taula ni rodona, però sí tenim dos tauletes i rodones, o sigui que la cosa pinta bé. Durant el matí hem estat escoltant una perspectiva com acadèmica de què és el folclore i com ha anat variant al llarg del temps, no? Canviar la societat, ha canviat el folclore. I en aquesta ocasió volíem parlar des d'una perspectiva artística. Hem parlat que el folclore en realitat, no? Al cap i a la fi, és comunicació artística. No? I és una comunicació artística que tots i totes, en algun moment de les nostres vides, portem a terme, no? Realitzem, sense voler. Som artistes sense voler, que és una idea interessant. Però què passa quan aquesta comunicació artística se converteix en la teua professió? Això és el que ha passat en els últims anys en alguns àmbits. I per això, en aquestes persones que us presentaré a continuació, el que hem volgut fer és una xicoteta trobada d'artistes que es dediquen a disciplines que d'alguna manera estan connectades de manera prou estreta amb aquest folklore, no? Amb aquestes noves formes d'expressió, de comunicació artística. Vos presente, jo directament, tenim ací a la nena guapa guapa, artista urbana de València. Hola, què tal? Tenim a Tesa, rapera d'Almussafes. Hola, què tal? Welcome. I després tenim a Pau Picó, que està sent representació del col·lectiu Cale Barraca. Moltes gràcies. L'artista, què m'has dit? En el cas de Pau, tenim clar, no? Així tenim un artista urbana, artista plàstica, tenim un artista de la paraula, cantada i parlada, amb música, per dir-ho així. I després tenim a Pau, que en el seu col·lectiu, molt present a xarxes socials, també amb un programa de ràdio i a través fonamentalment de l'humor, no? Utilitza precisament rumors i els memes per a expressar-se, no? Allò d'artísticament ho posem en dubte. Sí, ara ho explicarem un poc. Que està bé, està bé. Si fos molta gent, sí, però... Ah. Bé, doncs una vegada com presentat el tema, voldria que això que compartireu amb nosaltres, senzillament la idea és que compartiu amb nosaltres doncs una mica com heu arribat a ser professionals d'aquestes arts que semblen tan diferents i veiem si tenen algunes coses en comú, si no tenen res en comú, si marxem a casa a dinar o estem d'acord, no? D'acord? Així que si voleu, la primera cosa que vos volia preguntar és que mos explicareu un poc doncs, com vos definiríeu o com explicaríeu què és allò que feu i sí, i com vau començar. Vinga, va. Pues nada, como yo soy la nena guapa, soy artista urbana y mi principal labor, digamos, es pintar murales. ¿Cómo he llegado aquí? No tengo ni idea. Vale. Porque en realidad he hecho bellas artes, pero ni sé dibujar muy bien ni sé pintar muy bien. O sea, yo me metí en bellas artes para hacer realmente diseño gráfico, trabajé de diseñadora. En la crisis me quedé sin trabajo, empecé a trabajar de camarera, ahí me quedé y de pronto me empecé a dedicar a esto casualmente y empecé a hacer mi propio camino, digamos, porque esto es como una especie de profesión nueva, digamos, ¿no? Si queremos llamarla profesión, y nadie te dice qué tienes que hacer, no es eres electricista y vas a la escuela de electricistas. No hay ninguna escuela de artistas urbanos de pues tienes que hacer así las cosas o las tienes que hacer de esta manera. De hecho, cada uno que se dedica a esto, cada uno somos muy distintos y cada uno tiene su técnica, cada uno tiene su ideología y entonces tú te tienes que ir creando tu propio camino a medida que vas andando. Entonces es un poco así mi historia, que es todo un poco casual y un poco lo que me voy creando yo, un poco las dos cosas. Uh-huh. Muy bien.
Sí, jo crec que un poquet tots arribem a les coses, no sabem molt bé com és que acabem arribant, però arribem, jo ahí sí que m'identifico en la nena, en quant a que tampoc és que jo era d'aquestes xiquetes que somniava en ser cantant o en tal, sí que és de veres que sempre he sigut molt artista, ¿vale? I m'agrada molt la faràndula i tot això sí que ho duia allà de casa, però no era d'allò que dius, de fet jo vaig estudiar psicologia, val? I me seguís interessant, el que passa és que no me dona la vida per fer-ho tot. Jo, per exemple, moltes vegades quan me pregunten, com te feres rapera? Pues com tota la gent. Un dia vaig agarrar, me vaig escriure una lletra i des d'aquest dia soc rapera, perquè el que fem els raperos és pues, escriure les raperes, és escriure molts lletres i cantar-les, no? Bàsicament. Vaig veure que certs amics del poble i tal començaven a fer-ho, era molt divertit. A mi sempre m'ha agradat molt xerrar i m'ha agradat molt el que té que veure en l'oralitat, no? Que al final el de psicòloga tampoc se'n va molt lluny a la fi en quant a les qualitats necessàries de l'altre, no? I la veritat és que des d'aquest dia arribi allí, no? Jo en ma casa, en una base mítica de Dr. Dre, d'un americà molt conegut, me vaig a fer una cançó contra els nazis i vaig arribar allí en plan de, mira, tinc una cançó. Me la vaig començar a cantar i des d'aquest dia pues, començarem a rapejar. Ho farem durant molts anys com a hobby, fins que me'n vaig anar a Irlanda a treballar d'au pair. Vaig estar allí una temporada i allí per primera vegada me vaig donar compte de que si no t'ho cantava jo a cau d'orella o estaves en mi, no anaves a sentir el que jo feia. No? I vaig dir, ostres, tal vegada he de, pues, de fer un treball, un disc o una maqueta o el que siga. Algo on quede enregistrat allò que faig i la gent me puga veure. Al tornar d'Irlanda vaig liar a la gent en la que rapejava per a que ferem un disc, vaig fer aquest disc, després vaig fer un altre, que va ser el d'Altesa, que és el primer que vaig fer en solitari, i de sobte la gent me va començar a tocar. Vine així a tocar, vine allà a tocar, vull que vingues així a tocar, i en la tonteria pues, duc 6 anys fent xires. En la tonteria. En la tonteria. Molt bé, gràcies. Bé, jo sóc Pau Piconenco, Pau Picó. El principi, un poc explicar-vos, Cale Barraca és un programa de ràdio que l'any que ve farem 10 anys. És un programa que s'emet en la xarxa d'emissores municipals valencianes, ho fem en Ràdio Godella i tal. I res, jo porto 20 anys fent ràdio a nivell amateur, Paco ho sap i tal. I, bueno, el tema és que un dia per a promocionar el programa, doncs mos farem el Facebook i tot el rotllo, entonces totes les setmanes, el dia del programa, fèiem una imatge. Nosaltres en aquest moment no sabíem la paraula mem ni la seva existència ni res, era simplement un dibuixet. Tant va ser així que començarem a fer més imatges a banda dels dies de programa, que això agafa una vida pròpia i paral·lela diferent al programa de ràdio. O sigui, en principi érem un programa de ràdio, però ara, pues, com ha dit Tània, pues, estem en les xarxes socials, en Twitter, Facebook, Instagram, i ja ens dediquem a fer memes. Ara estem una miqueta més parats perquè el meu company Miquel, que està ahí, estem fent ara una sèrie de tallers de memètica pels instituts del País Valencià, ja en porten quasi 50. Hem anat a estar a Orihuela i llocs com Sogorb, espectaculars. I res, un poc, ha sigut per casualitat, Wirte. Jo mai m'havia plantejat que el que farem fora art. Sí que és cert que tinc algun company per ahí, jo vaig començar a fer filologia catalana, però me vaig canviar després a la jamaicana, vamos, que m'ho vaig deixar, i després me vaig formar com a educador social i en estos anys pues, me vaig donar compte del valor educatiu i didàctic que tenen els mems. De fet, l'any passat un col·lectiu de la Marina, que es diu De Reull, ens va convidar a exposar els nostres memes en l'octubre. Llàstima que va ser en l'octubre, no, en el Centre Cultural del Carme. Llàstima que va ser la pandèmia i tal, però en la sala al costat estava Josep Renau i dic, hòstia, que això al final va ser art i cultura de veritat. I així un poc, pues, com ha parlat Jaume abans i Emili en les xerrades, jo per lo que m'ha dit la gent, pues, al final sí que considerem, de fer la setmana passant va arribar el llibre a l'exposició i tot ell una fundamentació i tal, però que arribarem un poc de casualitat. Jo he fet això en les memes, estic monetitzant, que és el que es diu, des de farà un parell d'anys, pues, en aquestes xerrades, aquestes coses que fem, però mai m'ho havia plantejat. A mi com Tessa m'hauria agradat viure la faràndula de la ràdio, però no pot ser perquè si alguns dies seguiu pues, no mos caracteritzem pel nostre humor amable i i ses coses, i això un poc la presentació. Cale Barraca, el nom, ja ho diu tot un poc. I gràcies. Molt bé. M'ha cridat molt l'atenció allò que dieu, no? De que heu aconseguit els tres en començar per casualitat, sense tindre molta consciència, que és una cosa que
potser no és una paradoxa, no? Quan se parla de folklore se parla també de no tindre consciència d'estar fent el que... senzillament fer-ho, no? Comences a fer-ho i després continues fent-ho perquè te va bé, no? Que és un poc les tres trajectòries, dius. I en aquest sentit volia preguntar-vos quina importància té el públic en la vostra tasca o en la artística o no, no? Quina relació teniu amb el públic? Perquè veiem així que tenim des del art mural, no? Des del, no sé si vols que li diguem, va bé així, art mural, no? Que tu no veus directament, no tens una relació directa amb la gent. En el cas de Pau tens una relació que aparentment no és oral, no és directa cara a cara, però que sí que és molt ràpida, imagina, i suposa que el feedback és important o no, ara ens ho diràs. I en el teu cas tu cantes per algú també, no? I no sé si voleu parlar un poc d'aquesta qüestió de la relació amb el públic i també perquè veniu un poc d'un tipus d'art que podem dir, no sé si podem dir comunitari, que també al mateix temps és de la gent o popular i ese sentit, ahí ja ens, relació amb el públic. Vale, yo creo que es una, a ver, la importancia yo creo que es un 50-50, por ahí va, ¿no? Porque realmente tú cuando te pones a hacer algo porque te nace, no lo haces para las otras personas, sí, no, pero sobre todo lo haces porque es un modo de vida y algo que te mueve a ti. O sea, yo cuando me pongo a pintar es porque creo que tengo algo que decir, pero que necesito decirlo. Lo vea alguien o no lo vea alguien, pero es como descargar algo que tienes dentro y tienes una necesidad de soltarlo, de expresarte, ya sea en letras, supongo, y en mi caso es pintando o garabateando o algo así. Entonces, claro que es importante el público, porque ya que tienes algo que soltar o un mensaje, está bien que haya alguien al otro lado para recibirlo y escucharte. En mi caso sí que tengo feedback gracias a las redes sociales, o el poco feedback que tienes cuando estás en la calle pintando, las horas que están, que pasa la gente y te dice lo típico de que original, que es ni frío ni calor, o gente que de verdad sí que le gusta y cada vez hay gente que lo entiende más, o que ya lo entiende como que no es algo que estés ensuciando o va entendiendo un poco más toda esa cultura que hay detrás de los murales y demás. Y no sé qué estaba diciendo, pero que vamos, que sí que es importante el feedback. No, és que jo penso que ahir anem a estar tots prou d'acord, i jo de veres que conforme ella contesta com si la vera contestar jo, no? Perquè en un principi jo també sóc una persona que crec que mai m'he caracteritzat per fer la música que la gent vol, sempre he fet la que he volgut, sincerament i egoistament, ho dic obertament, faig el que a mi m'avellís, és algo que no pense ni estic disposada a canviar, perquè sé que també per algú ho faig jo i per algú gasto jo el temps, per algú ho faig de la meva manera. No? Jo pense que per a mi és molt important, pense que la meva manera de fer les cançons és prou peculiar, és molt personal, i m'agrada que siga així, però òbviament poc sentit tindria la música sense el públic, no? Està clar que en cada concert, en cada actuació que fas o quan traus les cançons, òbviament, a mi és una de les coses que més me recompensa, no? Des del propi públic que se puga animar en un concert i que estiga ballant en el que fa, sinó, fins a la veïna que quan vaig a comprar el pa me para, ostres, Teresa, me fa molta gràcia perquè jo soc Teresa, ¿vale? I clar, a mi sempre la gent m'ha conegut per Teresa, però després com a rapera, els amics, és com que Tessa era una cosa dels amics, de la gent més jove, de la quadrilla, no? Però la veïna media Teresa, ¿vale? Però ha arribat en un moment que se pot dir que se m'ha minxat el personatge, perquè me fa molta gràcia com aquestes veïnes mos comencen a anomenar Tessa. Ah, la veïna. Claro, entonces me para la veïna, ai Tessa, que en el carro, clar, és que com vas a comprar, no? Jo soc de carro. A muerte. Bueno, pues lo que estaba contando, que la comunidad sí que es importante, val, per a mí. De fet, jo faig una música molt arrelada al lloc on visc, a la persona que soc, i no la imagino d'una altra manera, començant perquè la faig en valencià i per les coses que conte, perquè jo soc molt de poble, per això m'alegra molt de quan la veïna ve i me comenta aquestes coses, perquè a la fi, jo quan pense en públic, pense primer en aquest tipus de públic i en la gent que tinc més a prop, mai m'imagine com a una massa o a un munt de followers desconeguts en forma de likes o de no sé què, no m'ho imagine. Jo la meva música sí que és més comunitària i per tant l'acceptació de tota aquesta comunitat més propera i en la que tens un feedback cara a cara me pareix important.
Bé, jo un poc lo de la comunitat, ara que mentre esteu parlant, doncs això, nosaltres el nostre moment així de màxim esplendor, igual és de fa 6 anys, el 2015, quan encara el Facebook rulava. Aleshores nosaltres vam fer la migració a Instagram i un poc el que tenim és el públic més major, que seria el de la meva edat, entre 35 i 60 anys, fins a 70, que ens segueix a Facebook i es mosqueja perquè publiquem menys, perquè ara tot està al pes en Instagram. I després està la història del Twitter, que vam fer un compte de Twitter sense gastar-ho als 2 anys. El vam tenir a abrir i ja teníem 9.000 seguidors, vull dir-te les coses aquestes meravelloses. Entonces, cada xarxa té el seu públic i les seues coses i el seu moment. A nosaltres les xarxes socials doncs, ens han ajudat a amplificar el programa de ràdio, els memes i tot, si no ens coneixerien els quatre del poble. Quan diuen a Walter, les xarxes socials són males, no sé quantos, doncs depèn de l'ús que tu li dones a cada cosa. I vull dir sí, o sigui, nosaltres això, sí, tot és tota la comunitat. Molt bé. Pues m'agradaria, i en això que heu contat, no?, de la relació amb la comunitat, vos sentiu respectats i en això va lligat. Sentiu que la vostra comunitat vos respecte o que heu rebut com un reconeixement de sou artistes, no sou artistes? Com ho veieu això? Vos definiríeu com artistes? La nena em mira com què? Torne a reformular-me, per favor. El què, el què? A veure, nosaltres o ens vols o ens odies, no? No n'hi ha aixina un terme mig. És un poc pel tipus d'humor que fem. I per lo que me queda... Estimar i art. Per a molta gent som més tontos que fan memes i per a altres ja vos ho dic. Som uns artistes contemporanis, uns pioners. Això depèn de com te ho agafes. Jo el que dic, nosaltres el primer que fem sempre és riure's de nosaltres mateixos. Pues imagina't si no anem a riure dels altres que són gilipolles. O sigui, que és un poc la filosofia, perdoneu, però que és aixina un poc el que diu la tesa, que fem les coses per nosaltres i si després li agrada a algú, pues bé, i si no, pues també. Yeah. Jo personalment sí que me sent estimada, la veritat, i me sent molt recolzada. De fet, este 9 d'octubre en el meu poble, en Almussafes, me varen donar un guardó al mèrit cultural, lo qual jo que soc molt musafera, perquè és que soc molt musafera, no puc evitar-ho, el meu poble és el millor i això jo ho duré fins al final. No, a la Forca li donen pel cul, però el meu poble és el millor. Saps? Però la veritat és que per a mi sí que és important. O sigui, podria seguir fent-ho sense aquest reconeixement social? Podria. Que m'alegra moltíssim? M'alegra. M'alegra un muntó, m'alegra realment que la gent, perquè damunt el rap, que està considerat per a gent jove, està considerat encara una música nova, seguint que té més de 50 anys ja el rap, saps que podia ser mon pare, però la gent diu que és nou encara. I m'agrada molt com, precisament jo penso que per no fer un rap molt a l'ús o molt purità, més bé el faig conforme a mi me dóna la gana, conforme he dit abans, m'agrada que traspassa el fet de dir no, o sigui, és que el meu rap va per a esta gent jove, li agrada a esta gent jove, i ja t'he dit, gent de totes les edats, de totes les maneres, inclús sorprenentment de totes les ideologies, que no sé com els agrada, però venen i me diuen que els agrada. I encara així a mi això m'alegra, perquè penso que gràcies a la música o gràcies a la cultura en general podem crear idees conjuntes i podem crear respecte i podem aunar-nos i jo sempre tot el que vaig en que la gent se respecte, la gent s'unisca, pues me va aparèixer meravellós i si nosaltres podem tindre una miqueta de culpa, pues contentíssima. Vale, que si me siento artista. Te sents artista, te sents valorada, respectada. Sí, a ver, artista en sentido positivo sí, porque últimamente la palabra artista no está muy bien valorada. Sí que me siento artista porque creo, o sea, creo de crear, o sea, creo cosas y a la gente le produce sentimientos, entonces yo creo que hago arte por ese motivo. Y luego sí que me siento respaldada por lo que comentaba antes, por cuando estás pintando en la calle sí que pasa gente y sí que aquí en Valencia sí que me reconocen, luego fuera no me conoce nadie, por supuesto, pero bueno, aquí me conocen, aquí sobre todo en el barrio. Pasan, te dicen cosas, hay gente que valora ya no porque te conozcan, sino porque ven una imagen y les mueve algo por dentro. Y les gusta esa imagen, no porque sea la nena guapa y sea como famosa o semifamosa, lo que sea conocida, sino porque esa imagen en concreto les mueve.
Entonces sí que me siento artista y sí que siento valorada. También, como decía ella, de todas las edades, hay niños, pasa gente, sobre todo la gente mayor, que eso sí que me sorprende cuando estoy en la calle, la gente mayor lo aprecia un montón esto, que parece que sea algo para la gente joven, pues sobre todo es la gente mayor la que más se para, la que más te habla y demás. Y también me siento valorada porque puedo vivir de esto, o sea, me llaman, me escriben para pedirme las cosas que hago yo, entonces por eso también me siento valorada, por todo un poco. Bé. I havíeu pensat mai fins al dia d'avui que allò que feu podria ser folklore? Havíeu pensat mai això? Jo sí, però perquè ja ho hem parlat. És que de fet portem ja, enguany se va celebrar la tercera trobada de memètica i sempre hem tingut virte. Si conegueu un poc els memes de Cale Barraca, i si no doncs ho explico ràpid, si ara quan nosaltres començarem farà 10-12 anys, n'hi havia diverses pàgines ja d'humor, de memes en valencià, curats d'espanto, fins al valenciana, fins al dia que hem arribat avui, que n'hi ha 40.000. Nosaltres, igual que se reconeix un mural d'ella, una cançó d'ella, igual que ACDC, que és la Tessa, saps que el mural és d'ella, nosaltres hem buscat una marca en els nostres memes. De fet, nosaltres no fiquem mai marca d'aigua en els memes. Te pots equivocar, però pots identificar per lo mal escrit que està i per certes coses el que és un meme de Cale Barraca. Intentem desmarcar-nos, dice, deixe anomenar folklore més. De fet, és que vingueu a la xerrada després de Cultura Meme i aprofundirem un poc més del tema ixe de la paelleta, l'esmorzaret i tots aquests memes de lo bonicos i lo guai que som els valencians, perquè una de les nostres consignes és que nosaltres ho fem en valencià per una qüestió de justícia social, no per romanticisme. No pensen que hi ha gent llengües ni cultures més boniques que altres. Ma mare és de Granada, per exemple. Saps? És pel tema i és la llengua minoritària en este puesto, però nosaltres ho fem en valencià per tocar els collons dels ovaris al personal, també personalment. Aleshores sí que hem tingut molt de debat de si realment la definició de folklore o tot és folklore o no res, però que sí que busquem el tema i no caure en el búnquer barraqueta este de Don Pío de tota la vida i tal. I sí que s'hem plantejat diverses voltes i sé, de fet, alguna volta sí que hem fet memes d'esmorzarets i de paelles, però per a buscar l'efecte contrari. I el que deia Tessa abans dels seguidors, sí, també tenim seguidors d'extrema dreta, però perquè com que estem moltes ironies i moltes merdes, n'hi ha penya que a vegades no ho pilla. O igual que gent que si claves, fas un meme clavant en Podemos o en Compromís, ja no torna a parlar en la vida. I com bé, un poc d'humor, n'hi ha de tot en tots els puestos, i ja està. Jo penso que el que hauríem de tenir en compte és com definim folklore, perquè si el definim com jo penso que s'ha de definir des d'una vessant més àmplia, òbviament fem folklore, perquè salvant les distàncies no pare tan lluny d'un xoclar que va a la plaça i conta les coses. A més, per a mi, jo sempre he concebut el rap com un mitjà d'expressió, per a mi el que dic és important, o sigui, jo no faria música si no tinguera coses que dir, és que per a mi realment és el pretext per a dir les coses que vull dir i d'alguna manera un altaveu, un amplificador de les meues idees per a que arriben a més gent. Per tant, òbviament, pense que sí. Sí que és de veres que quan pensem en folklore, moltes vegades m'anem allò del Saragüell, de tal, però és que és mentira, perquè què passa? Que sols és el segle XV que va ser folklòric. Els d'abans no eren, els de després tampoc. Sí que seran també, no? Encara així no te vaig a dir una cosa més. Jo, a pesar de tot això, un poc que també m'identifiquen i aquest folklore més, jo què sé. Perquè a la fi també el reconec com a propi, no? I malgrat salvant les distàncies, que tampoc vull fer així un caure en l'himne de València, perquè m'ho fem la idea, però sí que és de veres que no està de més de vegada en quan, precisament perquè som un poble que s'ha avergonyit de nosaltres mateixa durant molts anys, reivindicar coses boniques de vegada en quan, jo a voltes sí que me n'apuig al carro. Saps? La veritat. I pense que no, que tampoc està malament, que no reconeguem les coses bones que tenim i les coses bones que hem fet i que som. Aleshores, pense que tant per una banda com per l'altra, també t'he dit que no me'l sé cada matí diguent que folklòrica soc, soc tot un folklore de tia, no? Però sí que és de veres que si m'ho preguntes així i me para a reflexionar, te diria que sí. Però que també, com a artista i com a persona a la fi, perquè igual en les decisions personals
bueno, pues de dir certes coses, de parlar certes coses, d'intentar mantenir aquesta comunitat, que no la intentem mantenir solament cantant cançons, sinó saludant a esta veïna que te dic, fent l'altra cosa, a la fi també crees una sèrie de coses que jo crec que aquestes coses són les que mantenen el folclore, per dir-ho d'alguna manera, o per a mi el sentit de la vida i de comunitat. Molt bé, sí, precisament volia preguntar-vos per la funció que feu, no? Abans veiem que no, aquesta cosa de la comunicació artística és dir alguna cosa d'una manera diferent quan no se pot dir directament, no? Però per ahir m'heu contestat un poc, no? Quina és la funció que trobeu? Perquè pot ser de crítica, pot ser cap al poder, o pot ser per a fer comunitat, pot ser una qüestió identitària. Amb quina funció vos identifiqueu més? O sigui, quina seria la finalitat que vosaltres trobeu en el vostre art? Eso es un poco por qué o... Vale, sí, yo cuando comencé a pintar sí que tenía más o menos, o sea, lo tenía muy claro lo que quería hacer, lo que quería hablar. Ahora sí que es verdad que depende de cada mural, ya a veces pues quiero decir unas cosas, quiero hablar de otras, o a veces ya simplemente es pura diversión. A veces no quiero decir nada y simplemente me quiero relajar pintando y ya está. Pero vamos, cuando yo empecé a pintar sí que quería marcar mucho la figura femenina en las mujeres estamos aquí también, la calle también es nuestra, lo de pintar lo podemos hacer perfectamente porque tenemos manos, cerebro, ojos, o sea, no estamos incapacitadas y estamos aquí. Y quería romper un poco también los estereotipos del graffiti, de esas muñecas que se pintaban muy hipersexualizadas, con pechos grandes, morros muy voluptuosos. Entonces quería pintar mujeres normales, incluso darles una vuelta de tuerca a imágenes de antiguas, de mujeres más antiguas, mucho más reprimidas que las mujeres que vivimos en la actualidad aquí en España. Y entonces jugar un poco con esas imágenes para crear una reflexión acerca de nuestro mundo. Y en principio era eso, y luego quería hablar de más cosas, pero en principio me centré en eso y sigo en esta línea y hablando de otras cosas, pero principalmente quería eso. Y también yo misma pintando en la calle ya era un poco una reivindicación también. Yo cuando estoy manejando una grúa y me ve una persona mayor está flipando de que es más fácil que llevar un coche, pero está flipando de que haya una señora ahí moviendo un cacharro grande. Y eso yo creo que es importante que la gente lo vea, que no nos pasa nada, que podemos hacerlo igual que ellos. Y en principio empecé a pintar por eso también. Jo ahí estic d'acord. A mi m'he passat moltes vegades, hem parlat antes, Pau, del tema dels tallers. Jo també faig prou tallers de rap en escoles, instituts, en centres de joventut, no? I com ella diu, el simple fet que arribes tu allí, val, ja està educant, és el meu parèixer, val, per diversos motius. Uno, perquè sóc una dona, dos, perquè parlo en valencià, i no és precisament el més típic la idea que tens del raper. És tot més bé el contrari, no? Causa moltes reticències, com ell ha dit, a mi m'han enviat ahir a Pilar de l'Horadada en plan croada. Ves a fer un taller de rap en valencià, sí, ves tu, ves, xiqueta, no passa res. A conquistar. Ves, perquè això ja és croada totalment, val? I encara així ha funcionat i m'encanta que funcione per el fet de que directament desmitifiques coses, és a dir, les dones òbviament podem fer funcionar una grua i pintar, podem rapejar i inclús mira, fins que som simpàtiques i tot i caiguem en gràcia, no? I el fet, a vegades, però el fet ixe de que arribes, no? I que el que te veguen, jo pense que en aquest aspecte no puc estar més d'acord en ella, ja és educador i ja és superenriquidor i prou reivindicatiu. Això que ojalà quan haguera estat jo en l'institut haguera tingut aquestes profes algun dia, saps? Ja, poder ser. El que diu Tessa, que quan arribes allí els nanos diuen ai, pues no sabia que se podia estudiar rap, pues no sabia que se podia estudiar els memes, pues clar, ja s'està aprenent. I el que diu la Tessa dels 50 anys del rap, en els memes portem 20 anys també sense donar-se compte, que jo tampoc era conscient hasta... Clar, és com tindre un model, no? Una xiqueta que ve, una dona que ve i canta rap té un model, no? I la funció, Tània, doncs el que dèiem, de qualsevol llengua, quan fas un meme el que vols és compartir una informació. Nosaltres en el nostre això, doncs quasi sempre crítica molt destructiva o no, però és compartir informació. Clar,
vaig a fer ara de me desdoble i en lloc de moderadora volia parlar-vos breument de quan jo me dedico a contar contes. I aleshores moltes vegades quan vaig a les escoles, a les biblioteques, no, hi ha una cosa ara que és que la gent vol que el conte servisca per alguna cosa. No? És un conte per a apreciar el medi ambient i a vegades són coses guais perquè estimar el medi ambient és una cosa bona, no? O sigui, però que sempre ha de tindre una funció. I és veritat que de vegades involuntàriament la té, no? Però jo reivindico molt el fet de contar històries senzillament pel plaer de fer-ho. I només fent-ho ja estàs dient moltes coses, no? Ja eres una dona que vas a un lloc, que contes històries, que ho fas tu a soles, que vius d'això, i contes unes històries que, no, de les que se desprèn un missatge feminista sense haver de no, fer-ho tan específicament, no? Que crec que ja és una cosa. Quan jo me vaig posar a contar contes, al principi no teníem tampoc referents, no? De fet, moltes vegades, o sigui, la gent no sap que és una professió, moltes persones, no? Diuen, ah, però això, i que bonico, no? Però també que quina cosa. I tampoc, no, en principi tenim a on dependre, no? I també la tradició de contar contes s'havia perdut, o sigui, que assistem un poc inventant-nos el camí. Precisament vos volia preguntar, no sé com anem de temps, com anem? Anem bé? Vale. Volia preguntar-vos un poc per aquest procés de crear, com és el procés creatiu, si poguereu compartir un poc com va, no sé si serà igual, serà diferent, cada vegada que comenceu un projecte, no? Com és el procés creatiu, com comença, d'on venen les idees, influències... Pues el mío depende, depende. Tengo muchos caminos para llegar más o menos a lo mismo y depende porque muchas veces tengo una idea o algo de que quiero expresarla o que quiero contarla, entonces le voy dando vueltas, o sea, ya tengo la idea y le estoy dando vueltas a esa imagen y tengo que llegar a ella. Y hay veces que tengo que ilustrar algo, ¿no? que me dan un poco los elementos, una historia y tal, y tengo que reunir todos esos elementos y crear algo. O es que son muchos caminos, depende de ese momento, cada proyecto, para llegar al mismo sitio. Entonces no te puedo contar cómo lo hago, pero al final lo hago. Això és molt del procés creatiu, no poder contar-ho. Això seria del procés mental que tengo yo. Luego sí que es verdad que la parte técnica, trabajo mucho con fotografías, o sea, mi base de trabajo son fotos, trabajo con el ordenador porque hago, digamos, un collage digital y eso sí que lo llevo luego a las plantillas que utilizo en la calle. Entonces la parte técnica está clara, la mental no, eso nunca lo tengo claro. És que l'entenc perfectament perquè qualsevol que hagi creat, la creativitat és, jo què sé, és molt especialeta, saps el que te vull dir? N'hi ha que cuidar-la, n'hi ha que mimar-la molt perquè realment la manera que arribes a fer una cançó són moltes. N'hi ha un dia que de repent tinc una conversació amb ma mare i aquesta conversació a mi m'aboca a que tinc que anar-me'n a casa corregents i escriure una cançó que igual faig i me l'escric. Per què? Perquè això m'ha donat, jo què sé, me va passar, per exemple, quan vingueren de la manifestació del 9 d'octubre i que jo estava en un concert i vingué ma mare i em va dir «Filla, m'han anat a ir rodeja de nazis, no sé quantos, no sé menys». I nosaltres les podíem dir que som gent de pau i llibertat i allí la policia no feia res, no sé què, com sempre, no? I jo què sé, per exemple, a mi això és una anècdota que jo vaig i me poso i me faig una cançó que se diu «Ràbia», que me l'ha escrit en un esprap perquè tinc molta malícia. Això és un procés creatiu, perquè per una cosa que m'ha passat concreta, no? Una conversació que he tingut i que me du això. Un altre dia resulta que estic parlant o m'ha passat certa cosa, estic raonant en algú i d'ahir dic, ostres, la veritat és que això té una idea, no? I jo, de normal, per norma general, les pense més que menys, les cançons. Vull dir, si tinc una idea que vull que siga de tal cosa, però com la vaig enfocar, o què ho vaig a dir, o com ho faré, o què coses vull que isquen. I abans de posar-me a lo que és l'escriptura, ja ho he raonat molt. Jo crec que generalment funciona més així que d'una altra manera. Però un altre dia resulta que és un beat, una base, la que me motiva un muntó, m'han passat un beat que està tot guapo, i dic, me poso a escriure, perquè el propi element ja musical
saps que no té res que veure en la idea o en el tal, me crida l'atenció, o quan te passarà tu si veus segurament alguna fotografia o algo que dius, això ho he de plasmar, no? Entonces, les maneres en la que arribes a les cançons són molt variades. Lo que sí que tinc clar és que és molt important, o per a mi és molt important, imprescindible, estar bé. I què vull dir en estar bé? Pues que per a que jo tinga ganes de crear i de fer art, n'hi ha gent que de la merda trau temes boníssims i trau coses superxules, però jo sóc una persona que necessita estar bé per a tindre aquesta força de dir les coses. Aleshores he d'estar descansar, d'estar bé, el que diríem bé, pues descansar, contenta, tal, este tipus de coses. Per a mi és important estar en un bon moment i tindre una vida, el descans és molt important, les vivències són molt importants, perquè si no vius no tens res, no tens coses que dir, no saps el que vols dir, no tens aquests inputs que ve siga d'una banda o altra te diuen vaig a fer això, o siga que realment cada vegada me dóna més compte de lo difícil que és crear en quant a lo difícil que és estar bé. Per tant, pues va tot un poc una mica enganxat, vaig el meu parèixer. Sí, això últim que acabes de dir, jo recorde que abans de que mos tancaren pel coronavirus, nosaltres ja havíem fet tots els memes possibles del coronavirus, de Covid, de Covid i Montllor, tot, o sigui, totes. I clar, després d'estar tant de temps en casa, és el que dius, com no hiciem de casa, que l'únic que feia era Netflix, Play, no se mos ocorria res. A veure, a mi se m'ocorrien en molts jocs, moltes vegades cagant, perdoneu per això, però sobretot crec que on més memes he fet ha sigut, com jo sóc un hippie que vaig a tots els puestos caminant i en transport públic, crec que ha sigut gràcies a Metro València, la MT i la Renfe, ha sigut en esos, com sabeu que els horaris a vegades desapareixen metros i fantasmes, crec que és el lloc on més, i rodejar de gent, ahí és el rotllo. I jo crec que un poc al revés que Tessa, crec que en els moments de crisi m'eixen les millors, no, més de crisi econòmica, no? Però que sí que crec que treballa millor sota pressió. Però bueno, de vegades quan m'hi ha alguno ve també, però cada un és cada un. I alguna vegada heu tingut aquesta sensació de dir ja m'ho he inventat tot? Sí, en això del coronavirus. Ja està tot fet. És que ja estava tot en les fases. No, que jo pense que tot mai se va dir tot. I de fet, jo per exemple m'ha sorprès molt perquè l'última cançó que tret, la de Fènix, que la vaig treure la setmana passada, si no m'equivoco, fa un parell de setmanes, crec que va ser la setmana passada, no? Bueno, la qüestió és que quan li l'ensenyia a un amic meu que rapeja des de fa molt de temps en mi, que jo feia moltes coses en ell, li vaig posar i als 10 segons de cançó el primer comentari que me va fer me diu, mos fem majors. I jo vaig dir, hosti, doncs és deberes, no? Perquè vulguis que no, doncs t'asserenes un poc, no? I tal, i doncs tinc un altre tipus de música, no? I jo penso que mai ho direm tot, i encara que et puguis repetir idees molt paregudes, perquè, per exemple, la defensa de la llengua, el feminisme i tal, això al final sóc jo i no em va deixar d'eixir en les cançons, però les maneres de dir-ho i la manera en què ho fas no va deixar de canviar i per tant van a ser coses noves, seguint el mateix. Yo creo que no, que siempre estás dándole vueltas y a veces dices ya, aquí, uy, esto no lo supero, ya he tocado techo en el sentido de esto no me puedo inventar nada mejor, ¿no? De, buah, esto no, imposible. Y a las dos semanas estás haciendo algo muchísimo mejor, o que a ti te parece muchísimo mejor, a lo mejor luego es una mierda, pero a ti te parece mucho mejor y vuelves a estar, ostras, ahora ya como que se me ha secado, ¿no? Que, y de pronto otra cosa nueva. Yo creo que si estás en constante movimiento, las ideas te van surgiendo y además es que el día a día, lo que te rodea y todo eso te va nutriendo a ti para ir generando más cosas nuevas. Yo es que en cano sé lo que voy a ser de mayor, entonces. Nos hacemos mayores, somos mayores ya. I en aquest sentit, ara que parlàvem, em venia al cap preguntar-vos per les dificultats com a artistes. Suposa que no sempre ha estat fàcil dedicar-vos, o no sé si heu tingut dubtes, de si no pot ser de tindre idees, però pot ser altres dificultats. Quins són els entrebancs màxims que vos trobeu o que vos han fet dubtar o la vocació? Si és que heu tingut el dubte de dir, potser mira, ho deixes estar. A ver, yo creo que te vas a ver como también lo que comentábamos antes, que ha sido como un poco casual, ¿no? Que es como que te has puesto a hacer cosas, no de manera profesional, sino cosas que a ti te gustan
y de pronto como que se ha ido moviendo la rueda hacia el campo profesional, por ahí ha ido rodado. Otra cosa sí que es verdad, que yo en mi caso yo tengo clientes, ¿sabes? Cada encargo me lo hace una persona, los que hago de manera profesional, y es ahí donde te puedes encontrar las mil y una cosas. Últimamente me ha rodado, pero hay veces que no, y para nada. Pero bueno, también es complicado porque cuando te piden algo que es abstracto, ¿no? Porque te piden algo de píntame esto y es algo abstracto, ¿no? Quiero que me hagas no sé qué, pero realmente no te están mostrando una imagen, la imagen la tienes que crear tú. Y hay veces que ese proceso de llegar a entender a la persona que te pide algo y que esté contento con lo que te pide, porque a veces te lo piden pensando que tú haces todo, que haces realismo, que haces cualquier campo, al final es un trabajo duro. De normal, últimamente tengo suerte y todo va rodadito, pero hay veces que no. La veritat és que jo vaig començar compaginant, vale, perquè he explicat que estudia psicologia, però després vaig fer el màster d'adequació de professor de secundària i estava de professora tècnica de serveis a la comunitat, és a dir, de professora d'FP, de la part social de l'FP, i vaig començar compaginant les dues faenes. De fet, vaig estar diversos anys a Xina. I la veritat és que arriba un moment també me vaig posar a treballar en un programa en apunt. Bueno, la qüestió és que tenia tres faenes, bàsicament. Saps? Dos jornades completes entre setmanes, 56 bolos de gira, dis no sé què. I clar, al final una, no, pues tens límits. Vale? Pot ser molt valenta, molt tira per acabar, molt el que tu vulguis, però al final tens límits. Vale? Jo estava també un poc mal acostumada, que tot el que volia ho feia, i realment ahir m'he donat compte que no, que en tot no pots, que tens que escollir, que tenim un temps, una energia pues, limitats, no? I primer de tot, vale, vaig decidir deixar-me les feines, totes. Val? Perquè ho necessitava. Estava malament, necessitava viure, necessitava experiències, necessitava sanar-me, necessitava temps per a mi, perquè estava bàsicament pues, agotat. Vale? I no m'agradava aquesta sensació de sentir-me tan buida, tan feta pols i tal. Aleshores, me vaig deixar totes, i totes són totes, vaig estar pues, hasta quasi un any sense fer res, de treball, de faena, no? O sea, que realment vaig fer molt, que era pues, cuidar-me a mi mateixa, que era el que necessitava en aquest moment. I ara ho vinc a dir perquè ara estic de rapera a tiempo completo, ¿vale? Però molta gent me diu, has fet molt bé de deixar-te lo de professora per tal, i realment no ha sigut així. Jo no me vaig deixar lo de professora per la música, me ho vaig deixar per la persona que soc, perquè no estava, perquè necessitava temps per a mi. Però sí que és de veres que ara que ja afortunadament torna a estar en força, en ganes i contenta, no? I en aquesta força que me caracteritza, no? Pues he decidit, va, què faig? Què vaig a tornar a fer? Perquè tinc diners i treballar, som poble ras, no? I no tenim aquesta sort de poder viure sense tindre que treballar. I sincerament vaig decidir, mira, estic ara en un moment que la veritat és que va, vaig a tirar-me així un poc al bou, no? Este de la música, a veure què passa, no? Ara, perquè pareix com a que, bueno, lo del professor ho vaig a tindre ahir també, d'ací dos anys, d'ací tres, d'ací deu, quan vulgui, no? Perquè ho tinc ahir ja. I això no sé si ho tindré, si no ho tindré, no? Vaig a aprofitar. I la veritat és que he de dir-te que de moment estic contenta, estic currant prou i fent les coses, l'any que ve te diré a veure si ha merescut la pena o no ha merescut, vale? I si realment pots viure dignament d'això, perquè mal viure pots, però viure dignament no t'ho sé contestar encara, estic a punt de saber-ho, saps? I la veritat és que, per lo que dius tu de com ho plantegem i com ho fem i com ho deixem de fer, això pegarà moltes voltes, això t'he contat de dos anys perquè sí, però si segurament m'ho preguntes d'ací dos anys, he tornat a pensar en deixar-me o he fet no sé què, o ara estic xas, o sigui, és a dir, jo penso que això és com qualsevol altra cosa de la teua vida i li tens que anar, hi haurà temporades en què li pots dedicar molt, hi haurà temporades en què li dediques poc, saps? Perquè jo ho veig com a
A part de com a feina, que ara es comença a veure com a feina, perquè jo ho he començat veient com a algo de gust, però el que no m'ha agradat de veure-ho com a feina, en certa manera, és que al final ho pots avorrir un poquet i pot deixar de tindre aquesta gràcia que té quan ho fas exclusivament per diversió. I jo crec que és el que més ens va costar, o per lo menos a mi, és agarrar aquest punt intermig en el que ho gaudisca i me puga guanyar la vida simultàniament. Bueno, que és una pregunta molt profunda, però que això que moments de crisi entre bancs tots hem tingut i són els que estan i tal, però no sé. Jo és que crec que com Tessa i tal, i això que ja ho fa molt bé, això del, per exemple, anar als instituts, allò del rap, el valencià sempre ha sigut una cultura un poc defensiva i tal, és llevar-nos el complex i fer el valencià atractiu als nanos i les nanes. Jo crec que això, a banda que me paguen, que m'agrada, és el més guai d'aquests curros, perquè és el... No sé, i el que deies d'això, pues sí, n'hi ha coses que han eixit, però eixen altres, no sé, la vida és així. Si no xugues, pues no... No sé, què dir-te més. Sí, ja estem. Pues ara se m'acut així preguntar-vos si vos ve al cap alguna història que mos vulgueu contar de tots aquests anys que vos ha passat, alguna anècdota, alguna història de... Ah, sí, tu eres... No sé, no? Eres rap... Alguna cosa que vos hagi passat de... Així en frío no és el que té. I mentre... Pau té una. Te conte una que tinc recent. Pues mira, de la primera trobada de memètica que tenim, que férem, vaig una notícia al Sant Demà les províncies de Héctor Esteban, que era un que és periodista, bueno, diu que és periodista, estudiat del CEU, que Plataforma per la Llengua dava, no, la Generalitat dava 400.000 euros a gent que hacía memes, i li van fer pues, 40.000 memes al tio, però no van traer. Es podeu buscar, i això és de les més divertides. Si hi ha alguna pregunta que tingueu, ara seria un bon moment, així les xiques van pensant sense pressió. No, no passa res perquè se m'ha acudit ara. No sé si voleu fer alguna pregunta. És que jo vaig a preguntar-te. Va buscar el micro i se'l queda. No, algú vol fer alguna pregunta? S'ho estan pensant. Bueno, mentre jo trenqué el gel, no passa res, i que és la meva tasca també. Jo volia dir-vos dues coses. La primera és que l'Etno té un mural de la nena guapa molt xulo a l'entrada de l'exposició permanent en l'escala. Té tota l'escala il·lustrada per ella. Vos recomano que aneu. I volia preguntar-te, perquè jo no vaig estar en aquest procés de creació d'aquesta escala. L'escala dona pas a l'exposició que es diu No és fàcil ser valencià o valenciana. Aleshores, n'hi ha unes escenes que jo crec que és un poc com l'actualització contemporània de les escenes de Sorolla que tot el món pot tindre en ment, però versió la nena guapa en tota la problemàtica de la nostra societat valenciana. Aleshores, jo no vaig estar en aquest procés de creació i te volia preguntar, com treballares tu i aquests temes amb la gent dels meus companys del museu, amb Joan Seguí, que estava dirigint la comissaria en l'exposició. Este marcar en temes, perquè tens un grafiti superxulo, que és la ciutat, i n'hi ha uns avions i estan tirant turistes que arriben a la ciutat. És a dir, parlem de la problemàtica de turistificació en una imatge fixa superpotent. Com creares tot això? Això te marcarà moltíssim. Què va passar ahí? Vale, pues el proceso con tus compañeros, a ver, ellos sí que tenían muy claro, porque ellos habían diseñado lo que es la exposición permanente, no sé si la habéis visitado, súper recomendable, no me llevo comisión, y entonces ellos tenían claro, digamos, los apartados que tenían en esa exposición ya marcados. Entonces sí que me marcaron más o menos lo que tenía que aparecer en los murales, ¿no? Y era importante para ellos que apareciera la fiesta. Y sí que querían, como pasa en la exposición, que se contrapone lo actual con lo tradicional, porque al final también es toda nuestra cultura, lo que ha pasado antes y lo que está pasando ahora. Entonces hablaban, el primer paño habla de la fiesta, el segundo habla de nuestra industria. Entonces aparece el calzado, el textil, la cerámica, el pinipón, los juguetes, los helados y todo esto.
El tercero habla de la ciudad contrapuesta a la huerta o viceversa. Luego tenemos un pequeño homenaje a la Pedra en Sec y a las mujeres que, trabajadoras que han trabajado en la economía sumergida en nuestra comunidad. Y luego el último es el de Benidorm, que habla del turismo masivo que sufre la comunidad valenciana. ¿Cómo se me ocurrió? Pues sinceramente, a ver, estaba trabajando en ideas, pero eso fue como un flash. A lo mejor también es que estaba conversando con un amigo que estaba fumando y fue un daño colateral eso, porque yo no fumo, pero a lo mejor me vino por ahí. No lo sé, pero sí que me pasa mucho que a veces cuando yo me estanco, viene bien hablar con alguien, con quien sea, porque eso como que te desencalla de donde estés y te empieza a hacer otra vez girar la rueda. No sé, por lo menos es como mi visualización de cuando yo tengo ese proceso. Entonces, poco a poco ya fueron saliendo esas imágenes que podéis ver ahí en la entrada del museo. Que os invito a verlas, por supuesto. Y yo también vos convide, perquè la veritat és que me sembla una meravella de llenguatge contemporani per introduir una exposició sobre cultura tradicional. I ara, la segona cosa que volia preguntar-vos i contar-vos és que el museu durant la pandèmia, des de la biblioteca ens dedicarem a replegar tots els mems pandèmics, perquè el 13 de març ens va aparèixer per ahí en els nostres mòbils un mem que eixia Rita Barberà en el dit alça dient valencians o alguna cosa així de què està passant, que vos esteu quedant sense falles, i diguem, ostres, això està dient moltes coses, està parlant-nos de la nostra identitat, de la nostra política, de l'humor, de moltes coses, i diguem, potser això paga la pena replegar-ho. Ja ho sabeu, és ma vida, que paga la pena replegar els mems de la pandèmia. Perquè duguem ja més de 2.000 o 3.000, el meu company Carles, sobretot, que se dedica. Aleshores, l'any passat ens convidaren des de Plataforma per la Llengua a parlar en els memètics i anarem Carles i jo, que no teníem ni idea de què s'anàvem a trobar allí. I se trobarem a Pau i altra gent, que alguns, de fet, jo crec que no els arribava els peus a terra perquè eren superjovenets. Superjovenets. Aleshores, la pregunta és, n'hi ha gent superjove. Vosaltres sou els més veterans, no? Els enganxeu per les tallers, no sé, conta'm un poc on la gent entra. A veure, primer de tot que sàpigues que quan anem als instituts parlem d'això de l'etnomuseu, que ho ha replegat els... Ja ho sé, que te va fer molta il·lusió. No, però perquè parlem d'exemples, parlem de... És que vingueu a la... Estaves per la xera i veureu, parlem de gent que està replegant memes a nivell mundial i dels valencians també parlem. Moltes gràcies. I què era la pregunta dels nanos? És que se me va. És que és l'incienso. Que t'has liat, que t'has liat. Jo me recordo de la cara que... És el que deia jo, ojalà jo quan haguera estat en l'institut m'hagueren vingut aquests dos a fer-me un dia de classe. Doncs t'imagina quan entro en un rasta de 2 metres i dic, avui no n'hi ha pronoms febles, n'hi ha classe de memes, doncs és el millor dia de su vida. No, però és el que, sobretot el que vos comentava abans, és super molongo que els xavals de Pilar de la Horadada i de Sant Miguel de les Salines i de Segorbe hagan memes en valenciano i tot motivaos. Els profes de valencià i les profes ploren de l'emoció. De fet, en Sant Miguel de les Salines mos clavaren d'estos que estan exentos de valencià, que els pares firmen perquè no diguis, va, demà manifestació dels pares a la porta de l'institut Huirte. Que si tu fas el valencià atractiu, ja sigui en el rap, en el grafitis, en l'art o en la figa sa mare, Huirte, als nanos es va molar, el que no vas a dir-li, ale, lete la crònica dels fets. Doncs això, fem un treball de la crònica dels fets en memes. Doncs això és la idea. He contestat bé, eh? No passa res. Jo, el que sí que me'n recordo d'aquell dia que anàrem al museu, Carles i jo, perquè no teníem ni idea que ells anàvem a trobar, és que diguérem que havíem escoltat a un senyor anomenat Jaume Guiscafré, que s'acaba d'anar, parlant en una conversa en línia en plena pandèmia sobre els mems i fent la xerrada que ha fet avui centrada en els mems, i jo com a bibliotecària vaig pensar, el que estem fent té sentit, perquè fins a aquest moment estàvem arreplegant perquè no sabíem per què. Després es coneixerem a ells i es diguem en aquella xerrada, és que el que esteu fent és folklore. I jo vaig mirar a Pau perquè no el coneixia i vaig dir, este home igual se li han creuat els cables així i m'està dient, està loca que m'està contant. Que ha sigut culpa de la gent i és que heu estudiat i bibliotecaris i artistes. No, que això és...
El que ya sí que es un artista, ya sí que es considerado artista, yo a mí no, pero mira, es el deber. No, pero jo crec que esteu fent molt bon treball. I la pregunta era que per què hi havia tanta gent jove, per què tirava tant... Ai, perquè és el seu... El que passa que és això un poc, ara que no està Jaume que el podem criticar, dels memes de l'any 2000 al 2020, vull dir, ara els nanos tenen un altre... Bueno, els que vingueu a la xerrada, perdoneu, ho veureu, vull dir, ara han evolucionat, els memes que estos que hem vist ara, els memes que fan els nanos, fan mal als ulls, saps? Vull dir, és perquè són, ells tenen el seu propi llenguatge, els seus propis referents, i vull dir, és una passada com ha evolucionat. Ja no són els de la lletra impact i un text i tal, i això. Algú més vol dir? Bueno, hi ha algú? Bueno, anem fent. Jo volia preguntar-vos per els perills que vegeu, perills que vegeu per a la vostra feina. I si entre els perills, és a dir, quines coses vos poden atacar i que vosaltres deixeu d'anar cap ací o anar cap allà, perquè s'autocensureu, podria ser un dels perills, si existís l'autocensura, si existís també, no sé, ara pense, no?, que estem en un moment en el que el valencià culturalment està molt ben vist, en un altre moment si podríeu existir la cultura en valencià com ho esteu fent ara, aquest tipus de, no sé, si podrem parlar d'aquestes cosetes. A veure, jo intento sempre no autocensurar-me perquè penso que autocensurar-te és perdre directament, val? No sóc idiota tampoc i òbviament pues, me fan por coses i me veguen com el panorama polític se va estructurant. No és la primera volta, autocensura no, però censura imposada des de fora ni serà la primera, ni la segona, ni la tercera vegada que ho veurem, que si això arriba nosaltres caurem, ja nosaltres no ens deixaran tocar. Els primers. Això, però que encara aixina, jo pense que n'hi ha que ser valent i valenta, no? No ens podem amedrentar encara que el perill és real i que la por existís, o la primera que m'acollone de moltes coses aixina, saps? I que pense que podríem tornar-se contra mi en un futur no massa llunyà. Malauradament, però pense que d'alguna manera autocensurar-se i no dir el que has de dir o el que penses que has de dir a la fi és perdre la partida abans d'haver-la ni tan se vol batallat, no? Crec que hi havia una pregunta allà darrere. A la meva intervenció també m'agradaria que participés la primera intervenció que ha fet ella, sí, i també la moderadora, va per al 5. A veure, si no m'equivoco, sembla que estem en un moment de transició on l'escriptura, venim d'un moment dels anys 80, que més o menys som de la mateixa generació, on l'escriptura està molt més present, se llegim llibres més llarg, la gent tenia més atenció cap als llibres, i a poc els nivells d'escriptura estan baixant a favor de l'oralitat. YouTube és el gran arxiu de la oralitat i els memes, de fet, que abans ha comentat Pau, l'escriptura està molt reduïda i sempre amb molt d'enllaç a la imatge. En el cas de Tessa, si fa no fa, els últims artistes ja cada vegada treuen menys, o és més difícil treure un disc sencer, i tots van cap al single, cap al one shot, i sempre acompanyat d'un videoclip. Per exemple, jo que sé, Petaceta, que ha tret 24.000 singles en cadascú el seu videoclip i encara no ha tret un disc. En el cas de la nena, està clar, la predominància de la imatge davant de la paraula. Bé, si això és així, i sobretot també per la moderadora que has dit que eres contacontes, potser? Val. Sí. Si això és així, si el diagnòstic és aquest, estem o viurem una futura jornada d'etnopoètica i narració pictòrica, de narració visual? Quin serà el pronòstic de la oralitat i ja per no comptar de l'escriptura? I sobretot, si el que ha dit ara mateix, de fet, Pau ha fet una metàfora, no? Te sangran los ojos, ha dit una cosa així, és a dir, que avui dia entra més pels ulls, per lo visual, per la imatge, que no tant per estar, jo què sé, llegint un llibre de 500 pàgines. Si això és així, pot ser que en aquest moment, precisament per aquest moment, és més fàcil fomentar el valencià? Ja està, per favor, participeu els 5, que m'agradaria escoltar la vostra opinió. Contesto una part, no sé si algú més vol dir alguna cosa.
Jo no sé si el diagnòstic és exactament ixe. És a dir, jo sí que personalment pense que aquesta oralitat secundària, no, en què imatge, la lletra va sempre lligada a un context audiovisual, potser, és el que vivim, i això crec que cada vegada serà més, tot indica que és així. Però per una altra banda, per exemple, hi ha un moviment molt fort dins de la literatura infantil, juvenil, molt vinculat al llibre, que potser no havíem viscut abans, com l'hem viscut o l'estem vivint ara. O sigui, tampoc pense que el llibre se troba en crisi, sinó que també s'està reinventant. En aquests moments existeixen també moltes iniciatives dins del món de la biblioteca i de les llibreries, que és veritat que és un llibre infantil, per exemple, molt, en el que se vincula molt imatge i lletra, però d'una manera molt especial, no? I trobo que per tant el diagnòstic sempre hi ha com forces contraposades. I en aquest sentit, jo crec que l'oralitat és un element molt important de la societat actual, encara que sigui audiovisual o no, crec que això no importa tant. I crec que de vegades no estem preparats o no tenim una consciència molt gran sobre com treballar-la, no? I per ahí és un camí que hem de caminar. Perquè en la nostra societat, encara que el món audiovisual és molt important, la lletra impresa té un prestigi, no? No? Si parlem d'art, literatura, en mayúscules, encara estem pensant en novel·les. I per tant, en aquesta part oral sí que crec que estem fent moltes coses, però potser no tenim la consciència del que fem i estem desenvolupant com ensenyar-ho, no? I això és per la meva part. Bé, jo un poc de lo que... És que has dit moltes coses, però un poc de l'ús de la llengua, nosaltres, Care Barraca, som partidaris, a banda d'aprendre a escriure i a parlar bé, de poder jugar en la llengua. De fet, un dels mots més famosos, més de les frases, el hola que hace en castellà, huirte. Nosaltres hem de tindre la capacitat de crear, igual que està la famosa frase de hemos sido engañados, pues el hem sigut enganyats, o qualsevol cosa es dices. Torna a repetir-me el que ha dit, de fer el valencià seductor i atractiu, no per parlar el valencià acuradament o recitar el poema d'Estelles 40.000 voltes, assumir la veu d'un poble que l'home un dia baixarà i mos pegarà dos hòsties de lo pesats que estem, vull dir-te, que té més poemes l'home. Salvarem el valencià, vull dir-te, per això és el que te deia. I jo crec que el moment que has dit tu del diagnòstic, crec que ja està així, no? O sea, en aquestes jornades, en els tallers que van a fer després ja es demostra que és tot més que oral i escrit. A veure, jo sóc una gran defensora de l'oralitat com a rapera, per a mi jo sempre he tingut un problema en què la gent sempre vol, ai, i no escrius les lletres? Jo em puc trobar la lletra? I jo penso, per exemple, que el rap en concret, o especialment el meu rap per parlar ja del meu en concret, però crec que en general no està fet per a ser llegit. El rap està fet per a ser escoltat. I per això també utilitzem un llenguatge col·loquial, utilitzem un llenguatge oral, és que realment no tindria sentit. Això no vol dir que jo, quan em passa a fer una redacció o si vaig a escriure un article, pues ho faci en aquest registre, no tindria sentit, no? Però jo sóc una gran defensora de l'oralitat. Sí que tinc que dir en quant a la imatge, que òbviament arran de les xarxes socials, de tal, la imatge s'ha posat com té molta rellevància, no? És evident. A mi l'únic que me pareix un poc perniciós o que pot ser perniciós és el fet de que la veig un poc més manipulable que en si un discurs, no? Perquè pareix com que quan tu llitges algo o analitzes d'una certa manera, no? Més racional, més que li pegues quatre voltes, no? De que si veus una imatge és com que t'impacta, ja directament t'entra sense tant de raonament, no? I això és l'únic que pense que pot ser un poquet perniciós o que pot jugar en la nostra contra en quant a facilitar aquesta manipulació que sempre han fet i que de certa manera se facilita, pense jo, gràcies a la imatge. Com ella deia, el problema òbviament no és de la imatge no té ninguna culpa, val? Però sí que és de veres que tal vegada no hem sabut anticipar-se, o ara ja no anticipar-se perquè ja són molts anys després, donar aquesta educació, no? Icònica o no sé com dir-li, de com ens enfrontem a aquestes coses que estan passant, en quina ment ens posem davant d'aquestes imatges que ens arriben, val? I jo crec que ahí és on està la falla. No? Jo no tinc ningú problema, òbviament, en contra de les imatges ni de l'oral, sinó però sí com ens enfrontem a elles, perquè ja van molts, ja estan seguint prou anys de trajectòria de xarxes socials, d'internet, etcètera, etcètera, i realment no veig una contraeducativa que pense jo que ha de néixer de l'educació, no? De com
com a persones ens encarem a tot això que ens està vinguent, no? És com que s'ho han menjat en papes i de moment ahí va la cosa, no? I això és el que jo penso que és més perillós. Sí, al final potser és una cosa més de consciència, no? De tindre consciència del moment que vivim, saber què passa i podem afrontar-ho, no? Juntes, a partir d'esta jornada, que canviarà el món. Molt bé, doncs jo tinc la intuïció que ja és com l'hora d'anar finiquitant, no tinc rellotge ni res. A veure si diuen totalment. Molt bé. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies als tres, ha estat un plaer molt, molt, molt gran.